Acabo de tenir una epifania. I sí, desdoblant el teu personatge, ella, una noia jove, una actriu que està obsessionada amb tu, et persegueix. En el fons és el fantasma de la teva joventut i tu voldries acabar metafòricament bé per poder afrontar els canvis i les pors de la teva vida. Però no tan sols, funcionaria com un joc de miralls. S'ha enamorat de l'Eva com un adolescent. És humà. I patètic. I previsible. Per què no reconeixes d'una vegada que estàs morta de por? Per què ho hauria d'estar? Sigues sincera. Series capaç de fer qualsevol cosa per tornar a tenir la teva edat. Hi ha coses més importants que l'edat. Ja ho aniràs veient. I si és així, per què et costa tant? I per quants anys tens?